si ara en el murall d'aquest és bonic. No, partí usted. Teníamos a decir Juan. Juan. ¿Qué he dicho yo? ¿Qué te ha dicho? Vale. Juan que venga, dile Juan que venga. Oh, dile sí. Va de per davant. No sé qué ya ves tú. Puede ser una de estas. Pasar por favor. Quasi anem primer a veure el calaix de Baixal, que és una de les peces fonamentals d'aquí. El fonament del monestir, diguem, està aquí en aquesta zona, que és la que està més descuida, que és i ara anem a veure això, que era la col·laboració. Entrarem per allà. Esto está completamente construido. Esto, la foto, y una botella de Dios, la que esto anterior a la compra por mis padres, creo, o por mi abuelo, que esto lo compró mi abuelo sobre el 30 y tantos. Esto se desmontó y está en Madrid, en Torrelodones. Creo que el dueño de allí ha venido alguna vez, pero eso lo vendieron los anteriores propietarios. Sí, sí, anterior a mi abuelo. Tu abuelo era el tío Rafael. Exacto. Eso es el propietario que lo compró este fue mi abuelo.
con un camión y tirar una pala. Hay que llevar mucho cuidado con todas las cosas. Oye, esto es cuesta. Esto quería agarrar completamente el línea y pensar a llevar. Demasiado. Tu devi non entrare, dai? Ma come sta tu è un tunnel che sta tancata, e vi spinge tanto adesso non si sta. Está una puerta que está aquí de la otra parte de la otra, que es la que te he dicho yo que es buena iglesia. El hombre lo compró para hacer un huerto, He leído muchas cosas, una especie de caballo de la Virgen. Sai? Collons. Esteu buit? Yo como que no he estado ahí, Estaba haciendo
Esta forma que es la contramuralla. Es impresible perquè si un diu per el com, algú no va comprar barrita. Ja que También ya una ¿de dónde la saco? no, sí, Madre niño, ¿qué vamos? Eso está grabado por tu
El primer premi I allà l'entrada també està clar. I allà hi ha una retafila més gran. Jo vaig fer una proposta quan estava a la Comissió de Biblioteca. Pregunta un mañana que serán como ahí no Ara, jo tampoc, ja em posareu per sobre i no l'altre entonces xiqueta ja està que ja està bona dona Ja tornarem, allí no es queda ningú. Mira, Consuelo va sobre. Agarra el cotxe, pues. Pues tens que iniciar-te i tens ahí. Jo soc com a... De la visita que hem fet, si se vol, per alguns que venim de juntes, excursions, una caminata en autobús i tot, crec que són en conjunt algunes coses que podríem dir, sobretot relacionades amb els motius fundamentals que teníem en aquesta visita, que era conèixer conjuntament tots, veure quina era la situació del monestir de la Vallina, com es trobava, quines són les possibilitats d'actuació que tenim des de les institucions públiques per a tractar de canviar un poc els fets en la situació concreta de tots. Jo crec que hi ha una sensació que s'entuguem tots quan visitem un antic monestir en aquestes característiques i és que dona la impressió que algo s'ha perdut, que s'han perdut moltes coses allí, que realment la situació és, podem dir, greu i deplorable en el sentit de que un monument que té un significat històric i
que ha tingut també una riquesa arquitectònica, ha anat perdent tot allò, diguem, de la seva significació i a més també de les seues pròpies peces. I quan això es planteja al marge de consideracions que puguen afectar més o menys a qui ha sigut el seu propietari o que ho ha utilitzat més directament, sempre hi ha una reflexió que ens du un poc a veure la responsabilitat col·lectiva. Quan el patrimoni es perd, hi ha sempre una responsabilitat col·lectiva de tots, en la mesura que ha faltat sempre sensibilitat per a la conservació dels patrimonis. Si hem tingut una major sensibilitat des del mateix poble, des de les instàncies, diguem, públiques, des de les institucions, des dels propietaris que ho han tingut, no cap dubte que no s'hagués arribat a situacions com la que podem contemplar en el cas del monestir de la Valldigna. I aquesta falta de sensibilitat a lo llarg del temps no és una falta de sensibilitat actual, sinó una falta de sensibilitat actual ens ha dut a perdre moltes coses i ens ha dut també en aquests moments a pensar en possibilitats de recuperació. I aquestes possibilitats de recuperació que no hi ha que fer-les tampoc en certa nostàlgia, que moltes vegades es planteja quan se veuen les coses com hem vist avui, sinó que hi ha que fer-les fonamentalment en aquest repte de futur, pensant que estem en una societat al segle XX, que aquesta societat també té que crear cultura i que al recollir tot el seu passat està també fent i afrontant un repte de cultura cap al futur. No podem renunciar en el segle XX a fer manifestacions d'art com avui serien pròpies dins de la modernitat que suposa per a que altres generacions, recients que siguen, puguen contemplar quin era l'art del segle XX, quina manera arquitectònica tenien de produir-nos o quina manera d'intervindre en el camp del patrimoni, en totes les seves vessants, n'hi ha des d'una producció cultural. Però per a fer tot això, a la vegada també hi ha que saber respectar-lo altre. Hi ha que recuperar-lo més que es puga. Hi ha que entrar en aquestes tècniques de recuperació des del punt de vista de la restauració, en alguns casos des de la reconstrucció, quan el seu significat es requereix per la seva pròpia força, i en altres simplement del respecte al rest arqueològic o del respecte a la ruïna. I avui jo crec que hem vist de tot. Hem vist possibilitats de recuperació dins de lo que podria ser una restauració tècnicament ben tractada, com puga ser el cas de l'Església en aquests moments fent d'altres funcions. Hem vist també possibilitat de respecte al reste, pràcticament del reste arquitectònic, que potser té molta més dignitat en el seu respecte com a una ruïna consolidat, que potser pensant en una reconstrucció d'algo que podria caure en la pura invenció i en la limitació a lo que podria ser la pròpia construcció de la modernitat. Jo crec que tot això tenim que combinar. I quan ens vegem front a un fet com el d'avui del monestir de la Valldigna, pensar que hem perdut moltes coses, i aquestes coses que hem perdut són obres d'art, que devem des d'aquesta reflexió recuperar tot el que puguem en aquests moments d'haja i que des d'aquest compromís de la recuperació hem de recolzar al màxim el que és la producció artística actual. Què és el que cal fer en aquest cas? Jo diria que des de la institució un poc que estic parlant de la Generalitat Valenciana, cal pensar que les nostres competències en matèria de patrimoni són unes competències molt recents, però a la vegada que volem assumir-les amb molta responsabilitat, que són competències que daten de primers de l'any actual, que va ser el decret de 12 de desembre de l'any 83 el que ens transferia aquests serveis i aquestes funcions del patrimoni arquitectònic, arqueològic i etnològic que correspon d'acord amb el nostre estatut i que s'anomena competència exclusiva de la Generalitat. Per tant, quan hem començat l'any actual, hem començat pensant que ja és una responsabilitat nostra, des de l'instància de govern, el fer que això no passi, el tratar de recuperar el que puguem, el tratar de crear aquest sentiment en la població que el patrimoni és una cosa de tots i que tan sols se conserva quan la sensibilitat general cap al patrimoni i a la producció artística s'aconsegueix estar en el fons, aconsegueix estar en la mentalitat del ciutadà. Jo crec que hi ha moltes entitats, associacions, que des d'una posició dura, des d'una posició, diguem, minoritària, des d'una posició moltes vegades d'incomprensió, en temps no massa favorables, han lluitat per la recuperació i per la conservació d'aquest patrimoni. I en aquests moments el que podem pensar que hem arribat tots quan podem arribar, que ni hem arribat massa tard ni massa prontes, sinó realment quan podem, i que quan hem arribat a aquest nivell de consciència, que no cap dubte que s'ha format de baix cap amunt, és quan podem començar a fer coses.
En aquest sentit estan les entitats ciutadanes o les associacions que han lluitat, com el cas concret de la Vall Digna, per a recordar que ahir hi havia una cosa que era de tots, que era una cosa que s'estava perdent, com els ajuntaments, com és el cas dels 4 ajuntaments que així estan, el de Simat, el de Barx, el de Benefibró i també el de Tavernes, de Vall Digna. Són ajuntaments que també han pres consciència d'aquesta situació, com és el cas de la nostra Diputació de València, que també està dins d'aquest mateix plantejament d'aconseguir al màxim la recuperació i sobretot el rellançament de lo que és la producció artística. Per tant, quan estem ja junts, totes les institucions que podem intervindre en això, quan tenim també aquestes entitats i reconeguem l'esforç que han fet en aquest temps per recuperar, és quan hem de començar el treball ja, diguem, en plaço determinat per a la seva recuperació. I jo crec que aquest treball ha començat avui. Que comença avui aquest treball. I comença dient clarament quin és el nostre plantejament. I el nostre plantejament és que volem que els monuments es respecten, perquè per això tenen una declaració de monuments. I que volem que aquells que encara que no han sigut declarats monuments tenen també un valor artístic, incoar els expedients corresponents, que no és més que una cridada d'atenció i fer saber al ciutadà que ahir hi ha uns valors col·lectius i que independentment de que això en aquests moments i per determinades circumstàncies siga objecte de propietat privada o d'un particular, té uns valors col·lectius que s'han de defensar perquè corresponen a tots, correspon i és patrimoni de la col·lectivitat. I des d'aquest plantejament hem de fer la defensa, en primer lloc, del fet patrimonial, indicant o bé la seva declaració de monument, com en aquest cas ja s'ha fet, o bé la incoació en altres casos. I a partir d'allí també volem dir, i això sí que és algo que aprofitem per a comunicar-ho així, que en el cas concret del monestir de la Vall Digna volem recuperar-lo i volem que siga patrimoni públic. Volem que siga patrimoni públic respectant, per supost, totes les expectatives de drets que els seus propietaris tinguen i que d'acord amb aquest mateix dret hem de respectar i hem de procurar donar els passos necessaris per a aquesta recuperació. I això per supost que ho fem i ho farem així. Però també deixant clara la nostra voluntat de recuperació. I la nostra voluntat de recuperació perquè entenem que tan sols aixina podrà canviar-se el transcurs de les coses. Si fem una mirada darrere ens donarem compte que en tot un procés històric de deterioro dels béns culturals ha hagut alguns que han estat més ben conservats i probablement aquells que en aquests moments són patrimoni eclesiàstic per les circumstàncies que siguen s'han mantingut prou bé. Aquells que són patrimoni públic també en tota una sèrie d'etapes diferents també s'han mantingut o han pogut estar allà. Aquells que han sigut privats ja en gran mesura ha quedat a dispenses dels seus propietaris el tindre aquesta sensibilitat o no tindre-la i també en el voltant segons se troben. En aquest cas n'hi ha deterioro clar i aquest deterioro clar hem de procurar que canvi i recuperar allò i assumir. I per tant jo el que sí que anuncio que en aquest moment, igual que se li ha dit als propietaris fa un moment, ho dic així, que sàpiguen que les institucions així presents tenim intenció d'assumir aquella titularitat. En primer lloc, que es complisca el que la llei estableix respecte als monuments ja declarats. En segon lloc, que volem anar més enllà adquirint aquesta titularitat per a convertir allò en un centre de caràcter cultural que dinamitzi aquesta comarca i que inclús vagi més enllà de lo que és aquesta comarca. Dins d'uns plantejaments que fonamentalment són els que jo expressava abans i que, com és natural, ens tenim que sujetar als dictàmens tècnics, que són els que realment coneixen millor això i els que poden amb molta precisió indicar fins a quin punt va arribar la restauració, fins a quin punt va a realitzar-se una consolidació de ruïna que també té tot el seu encant i la seva força com a tal ruïna i que pot ser suficientment expressiva i fins a quin punt pot haver una nova intervenció que possibilite aquestes finalitats que volem. En aquest sentit, el primer és començar aquesta situació de recuperació i d'adquisició de la titularitat, que és el que fem a partir d'avui, emplaçant a la propietat, en primer lloc, a la negociació, en segon lloc, a utilitzar els mitjos, sempre per suports legals, per adquirir aquesta titularitat. I després anem a donar i anem a entrar en el camp corresponent de la restauració, de la recuperació i de la intervenció allà on faci falta per aplicar aquest permís. Volem accelerar al màxim perquè entenem que el parar-nos en això suposa incrementar el deterioro, incrementar la pèrdua del monument. I entenem que ha d'haver bona voluntat i ho provisionarem per part de la propietat per a que així sigui.
però si no, com és natural, també hi ha que utilitzar els mitjans legals per a que això es complisca i que en poc de temps puguem disposar d'aquesta titularitat i aplicar a la finalitat que jo acabo de dir-vos. Finalitat fonamentalment de l'Institut Cultural i per a lo que estem disposats totalment des de la Generalitat, el president de la Diputació així present, ell també pot completar el que respecte en quant a la voluntat concreta de la Diputació, però que per les converses que hem mantingut sabem que estem les dues institucions totalment decidits a fer front al que siga necessari en el cas concret d'aquesta recuperació. A part d'això, la voluntat dels ajuntaments de crear en el seu moment el corresponent patronat on estiguen presents amb la seva participació de la forma que s'estime, entenem que també és molt important perquè són els que realment estan més a prop, els que poden d'alguna manera també donar aquest contribut, que a poc anirem perfilant dins d'aquestes finalitats culturals a les que jo els al·ludia. I res més, jo crec que estem a la disposició de tots per a el que vulguin preguntar o manifestar al respecte de lo que era l'objecte concret de la visita. Moltes gràcies. Yo le he preguntado si estaba dispuesto a vender y por cuánto. Entonces me ha dicho que de momento pues no tienen ninguna idea sobre el particular y que no hay todavía oferta de la Consellería. Vamos, no sé si esto es cierto o no. Bueno, en principio yo diría que las palabras del dueño pues pueden ser bastante exactas. Ahora hay que entender que toda negociación conlleva una vía concreta y que en esa negociación, en primer lugar, existe en vía de convenio una posible solución. Y la posible solución en vía de convenio está donde se cruza la oferta y la demanda. Y si efectivamente eso se da y se parte de una manera racional, entiendo que no habrá ninguna dificultad. Si eso no es así, naturalmente hay que establecer el justiprecio, la valoración adecuada, una vez determinada previamente la finalidad y seguir el procedimiento hasta que se obtenga el resultado. Yo de todas formas siempre prefiero confiar y creo que puede haber buena voluntad en estos momentos, que se llegue a un acuerdo con la propiedad, que sería en todo caso lo más deseable. Pero que en cualquier caso también dejo constancia de la voluntad concreta de avanzar en el campo, de resolver esa situación de la forma, digamos, más rápidamente posible. Sí, yo podría decir que l'amo ha dit, bueno, fill del propietari ha dit ben clar que ell no vol vendre más. Això és una declaració. Ell no vol vendre más. Això com ho valoraria? Pues valoraria de la Generalitat. Bueno, yo diría también, en primer lloc, que naturalmente cada un pot dir el que estime més oportú, però que a vegades també un comprador, quan se li va comprar una cosa, la primera qüestió que sempre diu, i això ho sabem, és que no vol vendre la propietat. Naturalment, perquè té un valor per a ell, afectiu, econòmic i comercial de tot tipus. I això és un argument que és el primer que s'escolta, i no escoltar aquest argument que pareixeria que estàvem en una situació distinta. Per tant, vull dir que me pareixen bé aquestes manifestacions, que crec que n'hi ha que avançar en tota negociació, no pot ser un conveni ben realitzat i que en tot cas, quan hi ha una voluntat molt decidida de dur a terme una qüestió i n'hi ha mitjans legals per a fer-ho, doncs n'hi ha moltes possibilitats de ficar-se d'acord. Reconeguda la voluntat de recuperar el vestit de la llinda, quines són les actuacions concretes que estan previstes davant de la Conselleria, la Diputació i inclús els ajuntaments afectats? La qüestió financera. Jo en primer lloc diria que primer hi ha que realitzar aquesta negociació que des d'aquest moment assumim directament en l'assessorament i col·laboració dels ajuntaments, la Diputació i la Conselleria. Que a part d'iniciar aquesta negociació n'hi ha que constituir un patronat en el que estarien presents les institucions que aquí en aquest moment estem també enfront a vostès. I aquest patronat tindria que dur la vigilància, diguem, i l'administració de tot allò quan es poguera realitzar i que l'objectiu fonamental és destinar-ho a una finalitat de caràcter cultural. Caràcter cultural de dinamització en la comarca i en general de caràcter cultural. Entenc que a més n'hi ha, i pot ser més concret, plans que van per la restauració de la part de lo que és l'església, la conservació de lo que són restos i, com dia abans, la realització d'unes dependències en el moment que se veixen gradualment de caràcter nou per a lo que poden ser les finalitats culturals. A partir d'allí hi hauria moltes possibilitats.
dins de lo que podia ser un programa cultural, diguem, que anara donant sentit a d'allò i a la comarca també. S'ha pensat, per exemple, en fer una setmana de música que cada any tinguera, que adquirira la seva tradició i el seu, diguem, reconeixement propi per la seva validesa, naturalment, i que poguera al llarg del temps fer-se. S'han pensat en possibilitats d'actuació cultural a 3 nivells, sobretot d'estudi i de relació allí en el propi centre. I tot això ha d'anar perfilant-se, però que la idea que tenim fonamentalment és de donar-li una dimensió de caràcter cultural. Recuperar-ho, tratar-ho de la forma més coherent des del punt de vista tècnic i donar-li un tractament de caràcter cultural al vestit de l'edifici. Una pregunta per a l'alcalde de Cima, que és el que normalment s'obri això, un dia a la setmana, com diu la llei, per als visitants. Sí, Bueno, pues si no hi ha més preguntes, donar les gràcies a tots, indicar a tots els que estan aquí presents, tant els informadors com en general les persones de la comarca que així estan acompanyant-nos, que insistís en que el que puguem treure això endavant una vegada coneguda la voluntat política que les institucions tenim és fonamentalment un motiu, és a dir, unes possibilitats de sensibilitat, de que aconseguim que el nostre poble tingui consciència de que això li perteneix, de que això ha de recuperar-se i de que naturalment ha de complir aquesta finalitat. Això podem fer entre tots, i és sempre la millor manera d'aconseguir aquests objectius. Moltes gràcies. Ja queda sense Gracias.